Hola, em dic Andrea, tinc 19 anys, vinc de Barcelona i he vingut a aquest viatge per entendre el periodisme d'una manera més comarcal i reduïda. Hola, em dic Gisela, tinc 18 anys, soc de Martorell i m'he apuntat a aquesta ruta per conèixer el periodisme a la pràctica i fora de les aules i per conèixer món. Em dic Meritxell Parera, tinc 19 anys, soc de Cardedeu i m'he apuntat a fer aquesta sortida per conèixer gent nova i per viure una experiència diferent, nova i segurament irrepetible. Hola, soc la Paola, tinc 20 anys i vinc de Figueres. M'he apuntat a aquest curs perquè em semblava interessant la manera com plantejaven la ruta per Catalunya i conèixer els mitjans de comunicació comarcals. I em vaig apuntar a aquest curs d'aproximació als mitjans perquè em va semblar una forma nova de viatjar per Catalunya i de conèixer una mica més la professió. I bé, repeteixo aquest any al Tour perquè vaig disfrutar, em va agradar i trobo que és una manera pràctica i útil d'aconseguir crèdits de lliure elecció. I he vingut a fer aquesta sortida per conèixer els mitjans comarcals i passar-m'ho molt bé. I doncs mira, he fet aquest curs perquè és una aproximació als mitjans de comunicació comarcals i mira, i de pas així tenia uns quants crèdits. I m'he apuntat a aquest curs perquè crec que és una oportunitat per conèixer de molt més a prop com serà la meva professió en un futur. Seria una bona experiència per començar a practicar el periodisme. He fet aquesta ruta perquè m'interessa molt conèixer els mitjans de comunicació comarcals de Catalunya. I m'he apuntat a aquesta activitat per a poder aplicar tot el que hem après a la facultat en el primer semestre. I he fet aquesta ruta per Catalunya arran del postgrau que estic fent de correcció audiovisual per veure què m'esperarà una vegada hagi acabat el postgrau. Dins del postgrau que estem fent de correcció i assessorament lingüístic, els nostres coordinadors van creure que era interessant poder aportar la nostra visió i veure si també ens era útil aquesta aproximació als mitjans.
I m'he apuntat en aquesta ruta per deixar la part tan teòrica de la universitat i tenir més experiència i veure els mitjans comarcals. I em vaig apuntar a aquest curs, sobretot per poder fer moltes pràctiques amb la càmera. Em vaig apuntar a aquest crèdit per l'experiència que podies viure aquests 5 dies, aprendre i, evidentment, pels crèdits.